Taylor & Company és una empresa catalana, portem 26 anys al territori i el que ens dediquem és a industrialitzar una activitat artesanal com són els arreglos de roba. Jo soc enginyer industrial, la meva dona és economista i la meva sogra és costurera, amb la qual vam aunar no només tècnica artesanal, sinó pensaments d'industrialització, de fer d'una manera més professional una activitat artesanal. El préstec Líder Comerç ens ha permès poder comprar un local aquí al costat i deixar de pagar lloguer. És un salt per consolidació de la companyia. Projectes com aquests em semblen una gran iniciativa per part de les institucions públiques per ajudar a l'arrelament i al creixement del teixit comercial. Jo encoratjo que els petits comerciants s'adrecin a l'Institut Català de Finances. Tenen unes condicions, honestament, molt més avantatjoses que les de la banca comercial.